El que avui estem fent aquí tots és un acte de transparència, també de participació, perquè avui engeguem una cadena que arribarà a tots els racons del país, i és un acte de coherència. Un referèndum, com sempre, que el que pretén és garantir amb més eines encara el dret dels ciutadans de Catalunya a decidir el seu futur. Estem convençuts que ens empara aquesta voluntat de fer un referèndum amb les màximes garanties des d'un govern presidit pel molt honorable president Carles Puigdemont. Podem dir-ho ben clar com a govern. El dia 1 d'octubre no hi haurà cap xoc de trens. Hi haurà un tren que quedarà en via morta, que és el tren de l'actual sistema, de l'actual statu quo, i un altre que continuarà la marxa. I el govern que tinc l'honor de presidir es compromet, amb tot el que avui s'ha explicat, garantir als ciutadans i ciutadanes de Catalunya que el dia 1 d'octubre votarem. Moltes gràcies.